Hola, molt bona tarda. Som aquí a la sala de plens de l'Ajuntament novament, perquè aquesta és la sisena vegada que emetrem aquest línia directa amb l'alcaldessa des d'aquí, des de la sala de plens. Ho fem perquè des que va començar l'estat d'alarma, el decret de l'estat d'alarma, hem anat fent aquests programes, l'actualitat i les preguntes de la ciutadania així ho requerien i ho demanaven, i nosaltres estem aquí disposats, com sempre, esteu veient. Bona tarda a tots els seguidors, no només de Ràdio Santa Barbètua, sinó aquells que ens segueixen a través del Facebook de la ràdio, del Facebook de l'Ajuntament i de l'Instagram de l'informatiu. I, com dèiem, a tots ells que ens seguiu amb imatges, doncs podeu veure la imatge de la Isabel García, l'alcaldessa de Santa Barbètua, que està disposada a començar aquest línia directa amb l'alcaldessa. Bona tarda. Molt bona tarda a tothom. Doncs, abans de res, alcaldessa, volíem comentar, és el primer programa d'aquests sis que el fem ja amb la fase 2 i probablement sigui el darrer, no? Jo penso que sí. S'està fent la proposta de que a partir no de dilluns que ve, sinó d'aquest mateix dijous, poguéssim entrar ja en fase 3. En tot cas, estem arribant una mica al final de tot aquest període i ho comentàvem, pensem que segurament podem tornar a entrar una mica dins de la nova normalitat i que a línia directa del mes de juliol doncs el podrem fer als estudis de Ràdio Santa Perpètua, una miqueta com ho fèiem abans de tot aquest període. Per tant, contents de poder-ho fer, de poder fer aquesta proposta en principi, si no passa res, i tornar a agafar el ritme habitual que portàvem i tornar-ho a fer des dels propis estudis. Doncs nosaltres anem a començar perquè hi ha una tira de preguntes, com sempre, sempre ens ha passat, i hi ha molta gent que ja, com que els oferim l'opció d'enviar-nos les preguntes de manera anticipada, ja ho fan. Aquest és el cas, per exemple, de l'Anna Maria, una veïna de Centrevila que vol fer una queixa per la posada en marxa novament de la zona vermella. La seva indignació és perquè ha estat en contacte amb l'OAC per saber quan es posaria en marxa, perquè estava de baixa, i se li va dir que mentre durés l'estat d'alarma. Però el dia 12 de juny li van posar una multa. Ha enviat correus a l'OAC i a l'ORGT. Afirma que a la zona del mercat no hi havia cap cartell que anunciés que tornava a estar activa la zona vermella i demana que els veïns d'aquests carrers propers a la Rambla tinguin un sistema d'estacionament veïnal per poder descarregar a prop i no a quatre carrers. I comenta, a més, que a la Riera no es pot deixar el cotxe de nit perquè trenquen els vidres. Sí, l'hem rebut, aquest correu de l'Anna Maria, i dir que, a veure, la veritat és que ho hem comentat en moltes ocasions. Aquest i altres temes s'han anat improvisant i s'han anat donant directrius en funció del moment en què estàvem. L'Anna Maria comenta que va venir a parlar aquí a l'OAC i que se li van donar unes directrius que després doncs, no eren les correctes. Penseu que totes les companyes de l'OAC han contestat i han gestionat moltíssimes consultes i pot ser que hi hagi hagut un error. També repeteixo pel tema del moment d'incertesa que es trobava, perquè una fase era un moment, en un altre era un altre, quan ja anàvem arribant doncs va arribar al punt que vam dir, escolta'm, l'activitat comercial comença a funcionar, per tant la zona vermella també, per tal de rotació dels vehicles i que la gent pugui aparcar per poder anar a comprar. En conclusió, vull que entengueu que s'han estat gestionant tot un seguit de situacions una mica al dia i en funció de tots els criteris i normatives que ens anaven venint a l'Ajuntament. En tot cas, si hi ha una, es pot comprovar, i no tenim per què dubtar de la paraula de l'Anna Maria, que hi ha hagut una informació incorrecta, lògicament que en parlarem i veurem com ho fem. De totes maneres, sí que vull dir que es van posar cartells per la majoria de zones on hi ha zona vermella. Jo ara desconec si concretament el mercat se'n va posar o no, però com que també podíem preveure que no tothom podia veure aquests cartells, també es va fer moltíssima publicitat per totes les xarxes i bé, els companys se n'han encarregat de donar el màxim de publicitat, no amb aquest tema, amb aquest i qualsevol, en el moment que hi ha hagut un canvi. Per tant, però també pot ser que l'Anna Maria doncs, no els hagi vist, no passa res. En tot cas, l'Anna Maria va ser denunciada el dia 12 per estacionar sense etiqueta a la zona vermella perquè ella tenia el convenciment de que no era així. Dir també que l'Anna Maria és una de les, bueno, l'única que se'ns ha queixat amb aquest tema, però repeteixo, les circumstàncies personals de cadascú són les que són i segurament, evidentment, no li deu haver arribat la informació. Per tant, ho mirarem, Anna Maria, ho mirarem, parlarem amb els companys de la policia, considerem que la informació
informació estava donada, repeteixo, per totes les xarxes, s'ha informat per Ràdio Santa Perpètua, per tots els mitjans de comunicació que tenim, i evidentment, si hi ha hagut un error per part d'alguna informadora, repeteixo, perquè han atès a moltíssimes persones, dir-vos que aquest matí a les 10 del matí ens deien que havien atès 350 trucades per preguntar de diferents temes. Imagineu-se, doncs des de les 8 fins a les 10 hi ha, en aquest moment d'incertesa, hi ha molts dubtes, hi ha moltes preguntes, i per tant pot ser que hi hagi hagut algun error. Ho hem passat als companys de policia, s'ho estan mirant, el cap de policia, la regidora, és un tema que hem estat comentant, i no pateixis que et contestarem i et direm alguna cosa. Doncs continuem amb més preguntes. L'Òscar i també ens ha deixat un àudio, perquè ens ha enviat un WhatsApp d'àudio una altra persona, el Miquel. Ens comentaven que volien saber quan es tornaria a obrir el camp de tir. Doncs mirarem de poder escoltar aquest tall de veu que doncs, ens feien arribar, i així tothom ho sentirem. Hola, bona tarda, senyora alcaldessa. Jo sóc en Miquel Jiménez, veí d'aquí de Santa Perpètua. I bueno, li faré una pregunta en nom dels meus companys i meu propi. Bueno, la majoria som gent gran, gent de la tercera edat d'aquí al poble i de fora i tal. La veritat és que portem quasi 8 mesos sense poder anar a practicar el tir amb aire comprimit, no? Que és la nostra afició, i juntant-se a fer el cafè per la tarda, no? Tots plegats. Sí que, bueno, voldríem si pogués fer que ens donés alguna resposta, aviam si podrem tornar o no a poder gaudir del camp de tir, ja que per nosaltres això és un gran esbarjo, no? I entre això i el Covid, doncs, hi pot comptar, no? Bé, doncs, simplement això, aviam si podem saber alguna cosa, i, bueno, doncs, moltíssimes gràcies per endavant, per escoltar-nos i, bueno, i evidentment per la feina feta al poble. Vinga, bona tarda, moltes gràcies. Molt bé, doncs Miquel, m'has dit que n'hi havia dos, Estrella? El Miquel i l'Òscar. Molt bé, doncs Miquel i Òscar, mireu, d'entrada no està previst que s'obri el camp de tir. El Miquel té raó, s'han ajuntat l'afició que tens més el Covid. La veritat és que han estat uns dies un pèl complicats i amb això, Miquel, coincidim totalment. Però, malauradament, us haig de dir que el camp de tir de moment no s'obrirà, no està previst que s'obri, i perquè cal que tots sapiguem que en aquests moments aquestes instal·lacions i aquesta activitat no compta amb cap autorització per desenvolupar aquest tipus d'activitat. No hi ha autorització ni urbanística ni d'activitats ni de la Guàrdia Civil, tampoc no la tenen, i en aquest cas, al detectar aquesta situació, es van obrir tot un seguit d'expedients, tant per obres com per construccions realitzades sense llicència. Per tant, tot això en aquests moments està en procés judicial, i evidentment, mentre estiguem en aquest procés, no es poden obrir les instal·lacions, i estem en mans, doncs, dels jutges per tal que acabin de determinar si aquesta activitat allà, al lloc on estava ubicada, reunia les condicions o no. Segons l'Ajuntament, considerem que en aquests moments no té les condicions per poder obrir, segons la Guàrdia Civil tampoc, i per tant, malauradament, haig de dir que de manera immediata ni en mig plaç, pendent del que puguin dir els jutjats, aquesta activitat no es podrà obrir. Doncs ens estan arribant ara, ens han arribat abans, preguntes referents, com no podia ser d'una altra manera, ja tocar l'estiu, encara que ens plogui i aquestes coses, sobre la piscina municipal. La Susana, el Codi 73, Roser Mauriques, Àngels de Cantalló, Vigor i Bo també pregunten doncs, què passarà finalment a la piscina municipal, com funcionarà, si hi haurà abonament de temporada, i fins i tot el MEC Puigau, o la MEC Puigau, diu que quan i en quines condicions obriran les piscines per als nedadors. Mireu, si us sembla, us faig, com que teníem, és veritat, tenim moltes ganes de sortir de casa i a més de començar a fer activitats d'estiu, us faig una mica de repàs de totes les activitats esportives i instal·lacions del nostre municipi. Al Servei d'Esports de l'Ajuntament de Santa Perpètua tenim previst obrir el 29 de juny dins de la fase 3 de la desescalada. Comentava al principi que tot apunta que hi podem entrar força aviat. Tenim previst d'obrir la majoria d'instal·lacions esportives municipals, i això sí, hem de continuar mantenint el percentatge d'assistents, que en aquest cas és, com amb la majoria d'activitats, del 50%.
En quant a la piscina d'estiu de 50 metres, d'ús recreatiu, perquè sabeu que hi ha l'ús esportiu, persones federades, i l'ús recreatiu, els que ens anem a banyar per plaer, la piscina de 50 metres amb un ús recreatiu estarà oberta entre el 29 de juny i l'11 de setembre. En aquest període la piscina estarà oberta. Degut a que l'aforament, com us deia, s'haurà de reduir en un 50%, s'establiran dos torns d'accés durant tots els dies de la setmana, de dilluns a diumenge. Un de les 10 del matí fins a les 2 del migdia i l'altre des de les 3 de la tarda fins a les 7 de la tarda. De les 2 a les 3 es procedirà a fer la desinfecció de tots els espais i de la instal·lació. Entre un torn i l'altre, al migdia aquesta horeta s'aprofitarà per fer la desinfecció de tots els espais per poder acollir el segon torn. La zona de pícnic estarà tancada i no es podrà fer servir. El preu de l'entrada a la piscina de 50 metres serà de 2,50 euros i aquest any no hi haurà abonaments d'estiu i els abonaments anuals tampoc no serviran, ja que tampoc no es passaran a cobrament els rebuts corresponents. Els nous preus seran aprovats properament. Hem d'entendre que estem en una situació dintre que comencem a entrar dins de la normalitat, però és diferent i, per tant, també hem hagut de prendre mesures diferents. Per tant, no es cobraran els abonaments i es cobrarà un preu d'entrada a la piscina. Es podrà accedir amb cita prèvia i o reserva mitjançant una aplicació online que l'Ajuntament posarà a disposició de tothom, i però també la persona que no tingui els mitjans per poder-ho fer de manera telemàtica també ho podrà fer de manera presencial a les pròpies instal·lacions. Quant a la piscina de 25 metres d'ús esportiu, els abonats anuals podran fer servir la piscina de 25 metres per a ús esportiu, amb la piscina dividida en 6 carrers per poder nedar. L'horari que es podrà fer servir serà de les 7 del matí fins a les 2 del migdia i de les 3 fins a 8:45 del vespre. S'establiran franges horàries d'una hora i quart amb l'aforament limitat per 2 o 3 persones per carrer. El preu de l'entrada per la piscina de 25 metres serà d'1,50 euros i l'accés també serà amb cita prèvia o reserva online. Els vestidors sí que de moment no els podrem fer servir, estaran tancats. Només els podrem fer servir per canviar-nos. Per tant, dutxes tancades, vestidors només per canviar-nos. I serà l'ús obligatori de la mascareta perquè les dimensions d'aquests espais no garanteixen el poder mantenir els metres de distància de seguretat. En quant, si us sembla, també fem el repàs al gimnàs, perquè també hi ha hagut persones que ens han fet preguntes sobre el gimnàs i les pistes de tennis. El gimnàs del pavelló també tindrà un aforament màxim del 50% i s'hi haurà d'accedir amb cita prèvia entre les 8 del matí i 2:45 de la tarda. I l'altre horari serà de les 5 de la tarda fins a les 10 de la nit. Entre 2:45 i les 5 també es procedirà a fer la neteja de totes les instal·lacions per tal d'acabar un torn i poder acollir el segon torn. El Servei d'Esports ha reubicat els 12 aparells cardiovasculars, ja siguin les cintes, les el·líptiques o les bicicletes, en un altre espai per garantir que hi hagi la suficient distància entre els usuaris i alhora també puguem utilitzar tot el material que tenim. Per tant, s'han posat en diferents espais perquè hi hagin les mesures de seguretat pertinents i poder-los utilitzar tot el material que en aquests moments disposem al pavelló. El preu de l'entrada serà d'1,50 euros i com a molt es podrà estar a les dues sales del gimnàs 1 hora i mitja també. També hi haurà horaris per tal de poder-hi accedir i una limitació també del temps per poder-hi estar. De moment, a l'espera del que vagin acordant les autoritats sanitàries, no hi haurà activitats dirigides. Tot el que són activitats que suposa un grup de persones, de moment aquestes no es faran fins que, com dèiem, a nivell sanitari doncs ens vagin donant la normativa i ens vagin permetent fent aquest tipus d'activitats. Les pistes dels dos pavellons, així com les que hi ha a l'exterior i les de tennis i frontó, també reobriran amb aforament restringit. Només estarà oberta la porta principal del pavelló a l'hora d'accedir a les instal·lacions i només hi podran accedir els esportistes i els entrenadors. Les graderies estaran tancades
I en aquells llocs comuns on no es pugui garantir la distància mínima de seguretat, serà, com sempre diem, l'ús obligatori de la mascareta. Per tant, si parlem d'instal·lacions esportives, doncs s'obriran, però també hem de tenir en compte que també serà diferent. Amb aquests, em sembla que les paraules que més diem aquests temps és que tot és diferent. I en aquest cas també hi ha hagut municipis que han optat per no obrir fins al setembre, tant piscines com instal·lacions esportives. Però nosaltres li hem estat donant moltes voltes i jo penso que la ciutadania sereu lo prou comprensibles com per poder utilitzar les instal·lacions, encara que sigui de manera diferent i amb unes mesures i amb unes distàncies de seguretat necessàries, però hem cregut que valia la pena, que tots hem estat molts dies tancats a casa, que la canalla començarà en un període de vacances, que el poder estar una estoneta a la piscina doncs segurament ens anirà bé a totes i a tots, encara que sigui en franges horàries, encara que sigui amb unes limitacions, però com a mínim això que diem de la nova normalitat, fent-ho d'aquesta manera, doncs podrem disfrutar, si més no, de les instal·lacions esportives del nostre municipi. Per tant, espero i desitjo que encara que sigui de manera diferent, les disfruteu. Doncs continuem, perquè ja dèiem que hi havia moltes i en aquestes noves ganes que tenim sempre els perpetuencs de passar-ho bé i de sortir, hi ha una pregunta que es torna a repetir una vegada més i és que si hi haurà festa major d'estiu. La Mònica Guerri ens ho pregunta. Hi haurà festa major d'estiu. Ho vam comentar ja a l'última línia directa. També hi ha municipis doncs, que han decidit no fer-la. Nosaltres la volem fer, tindrà unes característiques doncs, que no seran com les dels anys anteriors, però la veritat és que jo no m'acabava d'imaginar com podíem fer una festa major diferent a la que veníem fent, perquè és una cosa que tenim ja molt interioritzada, i penso que s'ha fet una proposta molt xula, molt adequada a les necessitats sanitàries, però que jo penso que la podrem disfrutar. Hi haurà festa major, no serà com la dels altres anys, però la Regidoria de Cultura l'està treballant i està fent una proposta de programa diferent i adaptat a les indicacions de les autoritats sanitàries, i també estem treballant amb un programa d'activitats per a totes les edats. Això ho hem tingut molt en compte, tot i que uns sortiran un pèl més perjudicats que els altres, això també us ho haig de dir. Però sí que dins de les activitats que hem programat hem tingut en compte que hi hagi activitats per a tothom. També hem de tenir en compte que serà amb aforaments reduïts i el més repartides possibles per tota la ciutat, per tal de també evitar el màxim desplaçaments dintre del nostre municipi. Hem d'evitar també grans aglomeracions de persones i per això hi ha activitats que no es podran fer com, per exemple, em referia a col·lectius que sortiran un pèl més perjudicats, en aquest cas seran els joves, com els desconcerts. Els desconcerts ens veiem amb la impossibilitat de fer-los. Penseu que la majoria d'activitats que farem es faran en llocs tancats, s'utilitzaran molt els patis de les escoles per tal de poder controlar l'aforament de les persones. Balls, doncs, segurament no n'hi podran haver, escoltarem música, podrem fer concerts, es podran fer activitats infantils, però tot això amb espais tancats on es pugui controlar l'aforament. Els desconcerts amb aquell espai tan immens, tan gran, ens hem vist amb la impossibilitat de poder fer un control pertinent a nivell de seguretat i, per tant, els desconcerts no es faran. Hi ha altres activitats per joves, n'hi ha d'altres també, però volia apuntar aquesta que, malgrat hem fet tots els esforços per poder fer una festa major, hi haurà algunes activitats que serà impossible fer-les. Doncs aquí anava una altra pregunta, no?, de la Mary Sanz, que preguntava precisament si hi haurà desconcerts d'alguna manera diferent en aquesta festa major, i em sembla... Totalment diferents, que no n'hi haurà. Que l'alcaldessa ho ha contestat. Ens està arribant una pregunta ara mateix per Instagram també, de la Gemma, que diu que què passa amb la pista que hi ha fora, els que la fan servir, els del club d'hoquei, patinatge i altres, que on es canviaran els infants perquè la caseta que hi ha està en males condicions i a més no hi queben tots. A veure, la majoria de llocs on han obert instal·lacions esportives o activitats, fins i tot si heu estat escoltant les notícies ara que s'ha tornat a reprendre la lliga de futbol, la majoria de futbolistes se n'han d'anar a casa a dutxar-se. Vull dir que
Estem començant a entrar una mica dins de la normalitat, però repeteixo, hi ha coses que encara no són tal i com les fèiem abans. Per tant, que la caseta que hi ha de vestuari a la pista exterior que tenim, que la vam cobrir no fa massa, això ja vam comentar amb les entitats que l'utilitzen, de que dintre del pla d'inversions es tenia que contemplar el poder fer la rehabilitació i, si no era possible, doncs valorar el posar-ne una de nova. Això és una cosa i, evidentment, continuem mantenint aquesta proposta, però no té res a veure amb els moments actuals. Amb els moments actuals, les persones que utilitzin, com deia abans, de moment, les dutxes no es poden obrir de les instal·lacions esportives, no perquè vulguem o no vulguem, sinó perquè hi ha una norma sanitària que ens obliga a no obrir-les. Per tant, es podran utilitzar totes aquestes instal·lacions, però encara amb algunes restriccions. I alguna d'elles, evidentment, és el tema de dutxes, que és el que es fa amb aquesta caseta. Aquest espai, ho he dit abans també, els espais on no es puguin mantenir les distàncies de seguretat s'haurà d'entrar a poc, per tant això necessita de més temps per tal de poder-se canviar i a més, si no hi ha la distància, s'haurà d'utilitzar la mascareta. Encara estem en aquesta situació que hem de continuar fent una miqueta de jocs de mans per tal de poder utilitzar i disfrutar del que tenim, però amb unes especificitats concretes que encara les hem de respectar. Sí. Si em deixes, Estrella, també hi havia un grup de persones que també ens preguntaven per quan es posaran els aparells de calistènia, que és una paraula que la vaig descobrir aquí, arrel que aquestes persones ens van començar ja fa uns mesos a preguntar sobre aquest tipus d'activitat i d'instal·lacions. Diu que es necessiten avui més que mai i si hi ha algun projecte preparat. En aquests moments tenim coneixement del gran interès, perquè ja dic fa uns mesos doncs, que ja ens ho veu comentar, de fet ja va ser abans de les eleccions i amb el nostre programa ho portàvem, i en aquests moments hi ha molts joves a Santa Perpètua que fan aquesta pràctica i aquesta modalitat esportiva a l'aire lliure i que té com a objectiu l'entrenament de la força utilitzant el pes del propi cos. Per tant, es necessiten d'unes estructures per tal de poder fer aquesta pràctica esportiva. A l'últim Consell Municipal d'Esports que vaig participar, que es va celebrar el mes de desembre, es va parlar de la demanda real que hi ha per la pràctica d'aquest esport per un bon nombre de persones que ho fa, i es va comentar que la col·locació d'un parc de calistènia és una actuació que s'hauria de preveure el proper pla d'inversions i que en el mandat aquest, en el mandat 2019-2023, el tenim contemplat i concretament, si us hi fixeu i recordeu o algú el té guardat, doncs era la proposta número 37. Per tant, ho vam dir-ho, ho farem, ho estem mirant, és un compromís també que vam assumir amb l'últim Consell d'Esports. Sabeu que sempre que hi ha una demanda per un col·lectiu nombrós de persones, amb la mesura del possible, doncs intentem atendre'l i aquesta és una de les demandes. Per tant, esperem que en el moment que ara, d'aquí a poc, de fet ja haguéssim hagut de començar, però això també ens hem vist retreçats per la situació que hem patit, quan comencem a parlar del pla d'inversions, possiblement serà una de les propostes que quedarà inclosa. Doncs seguim amb temes esportius perquè la Xènia Usnou pregunta si es pot jugar a bàsquet. El Servei d'Esports està en converses amb el club de bàsquet i amb la resta d'entitats esportives que formen part de les nostres instal·lacions, del pavelló, per tal de poder començar els entrenaments el més aviat possible a partir del dia 29 de juny, que en principi és la data que ens hem marcat per poder obrir les instal·lacions. Evidentment, una cosa és que l'Ajuntament obri les instal·lacions i una altra cosa és que els clubs doncs, també estiguin en disposició de poder començar a funcionar. Jo penso que sí, que tothom en deu tenir moltes ganes, per tant, en aquests moments, des del cap d'esports de l'Ajuntament està en contacte amb les entitats per tal d'acabar de coordinar i de veure quan comencen elles. Però a partir del 29 de juny podríem començar. Doncs anem avançant amb aquestes preguntes. Una relacionada amb el pavelló, però no d'esports, perquè parla el Codi 73 i finalment hi haurà casal al pavelló per als infants menors de 14 anys.
A veure, fins a sisè tenen les activitats del casal a les escoles. Finalment, també hi ha municipis que han suspès els casals, perquè us haig de dir que no és fàcil, no és fàcil organitzar coses amb la situació que estem, però repeteixo el mateix, la canalla s'ha portat molt bé durant aquest confinament i jo penso que no els podíem deixar sense casals. Per altra banda, també l'activitat laboral ja ha començat i la conciliació laboral i familiar doncs, tampoc no és fàcil. Per tant, hem decidit que fins a sisè tenen les activitats de casal a les escoles i concretament serà l'Escola de la Florida, dels Aigüerols i a l'Escola Santa Perpètua. A partir de sisè, enguany hi ha un casal que barreja una mica les activitats esportives amb les de lleure i que es farà entre el pavelló i el centre cívic de Cantalló. Campus esportiu, tal i com es feia aquests anys anteriors, no hi serà, perquè el problema és que tenim molta limitació d'espais a les instal·lacions esportives i ha de conviure també amb l'activitat esportiva, que com comentàvem fa un moment i preguntaven també diferents ciutadans i ciutadanes, volen començar a fer bàsquet, es volen començar a fer tot i les instal·lacions esportives no donen per fer tanta activitat. Però també hem volgut que els adolescents també tinguessin el seu espai i es farà un camp lleure esportiu i, repeteixo, es farà entre el pavelló i el centre cívic de Cantalló. Ho faran els monitors d'esports, s'ho estan preparant amb moltíssima il·lusió, jo animo el jovent a que s'hi apunti, perquè la veritat és que coneixen molt bé el municipi, coneixen a molts dels joves del nostre poble i estan preparant activitats que jo penso que s'ho poden passar molt bé. Per tant, a partir dels 12 anys es poden apuntar les activitats que combinen esport i lleure, com us deia, i això es pot fer a través de la pàgina web. Si necessiteu més informació, podeu trucar a l'OH, podeu trucar aquí al 3234, al telèfon de l'Ajuntament, i ja des de joventut els hi passant, i des de joventut, si deixeu el vostre telèfon de referència o la manera de posar-nos en contacte, des de joventut us trucaran i us explicaran si voleu més informació sobre les activitats o com us hi podeu apuntar. Per tant, espero que tant menuts com no tant menuts disfruteu d'aquests dies que ja hem estat prou els dies tancats a casa i ara és el moment també de començar-nos a retrobar amb els companys i companyes i poder fer activitats que fins ara ens hem vist limitats. I per Instagram ens arriba una pregunta del Diego Vinza que diu que quan s'habilitarà el lloguer del camp de futbol 7? Quan s'habilitarà el lloguer? Doncs no ho sé, no ho sé. Sé que hi havia moltes entitats i associacions, grups, fins i tot de veterans, que llogaven el camp de futbol 7 i això no ho sé. Ho preguntarem i li farem arribar. Tens la seva manera de contactar. Jo m'imagino que en el moment que s'obrin els camps, també, en el moment que s'obrin els camps, que serà cap a final de mes, però si no, també podeu fer un truc aquí al telèfon de l'Ajuntament, que passaran la trucada d'esports i us ho farem arribar. Però jo penso que a partir de final d'aquest mes, segurament ja estarem en fase 3, no sé si encara estarem en estat d'alarma o no, però, com us deia, a final d'aquest mes ja hi ha la intenció de poder obrir totes les activitats esportives i el camp de futbol serà un mes. I una vegada estigui obert, complint totes aquestes mesures que estàvem comentant, segurament el camp de futbol 7 es podrà fer servir com qualsevol altra instal·lació. Doncs anem avançant, ara canviem de tema. Hi ha dues persones que per Instagram ens han preguntat què farà l'Ajuntament per evitar les aglomeracions, botellons, per festa major i més amb la notícia de que no hi haurà desconcerts. Doncs haurem de vigilar més que mai. Evidentment, ja sabem que els joves doncs, per la festa major segurament també voldran fer com la resta, amb totes les mesures de seguretat i complint tota la normativa sanitària, però evidentment es voldran reunir amb els seus amics i, com dèiem abans, estem treballant per tal que es puguin fer el màxim d'activitats possibles, que seran diferents de tal i com ho veníem fent habitualment, i les activitats es repartiran en diferents punts de la ciutat per tal d'evitar les aglomeracions i desplaçaments. D'altra banda, evidentment, la policia local vetllarà
doncs perquè quan hi hagin aglomeracions i hi hagin situacions que no compleixin la normativa, doncs estarà allà per tal de que tots els comportaments siguin els cívics, els adequats, i no correm cap risc. Penseu que és que tot això de vegades sembla que ara anem perseguint a la gent perquè es portin bé i renyant-los quan no ho fan. Penseu que l'única pretensió que té totes aquestes mesures i l'activitat de la policia i totes les activitats que podem organitzar és per prevenir un nou rebrot, és per prevenir la salut de totes i de tots. Per tant, jo confio molt amb l'actitud dels joves, confio molt que s'ho passaran bé i es reuniran amb els amics amb tota la prudència que ells saben, doncs, que ho han de fer-ho, però que si en alguna ocasió, doncs, es detecta algun grup que no guarda les mesures de seguretat sanitàries, doncs evidentment que la policia els avisarà, i si fos de manera reiterada, doncs també podria acabar, doncs, amb una sanció. Jo confio que no serà així, que sabrem divertir-nos, però també guardant les distàncies i les mesures sanitàries. Continuem ara al col·lectiu La Tribu de Santa. Pregunten per quan l'obertura dels parcs infantils. Si l'Ajuntament, pregunten, no pot prendre una decisió, parlant ja dels temes allò que més li impliquen a la infància, no? Encara que potser la normativa encara digui que no. És que si la normativa diu que no, la normativa tampoc no està aquí també per fer-nos la punyeta. La normativa està aquí justament per prevenir el que ara estàvem dient, les mesures de seguretat i els possibles contagis que hi puguin haver. Per tant, no ho hem de veure com una prohibició que ens està fent la guitza. Tot el contrari, encara hem d'anar fent aquesta desescalada de manera lenta, a poc, per tal de prevenir la salut de tothom. I, evidentment, el col·lectiu d'infants és un dels col·lectius que el tenim també molt en compte. Els jocs infantils són un dels elements, a més, de molt contacte físic. Tal com us dèiem, la piscina, entre torn i torn, passarem i desinfectarem. Qualsevol altra instal·lació que s'entri, que se surti, està localitzat i es pot fer. Però és que els jocs infantils és impossible. Puja una criatura, en baixa una altra, i això és impossible. Per tant, el que hem fet ha sigut, amb l'objectiu de protegir els infants del nostre municipi, esperar a obrir els parcs infantils en fase 3. I fer-ho amb les màximes garanties sanitàries, evidentment, que puguem posar per tal, com dèiem, d'evitar qualsevol tipus de contagi. Esperem que la propera setmana ja podrem prendre una decisió i, evidentment, informarem a tota la ciutadania. Teòricament, en fase 3, doncs ja s'haurien de poder obrir. Crido també al sentit comú i que els tutors, pares, mares de les criatures, doncs també posin totes les mesures que puguin i que estiguin a la seva mà per tal d'evitar qualsevol tipus de contagi. Ja sabem que una vegada es comença a haver-hi aquesta desescalada, doncs si hi ha més contacte hi ha més possibilitats, per tant és quan més que mai hem d'extremar les mesures. L'altre dia m'ho deia el director de l'hospital, és com un trípode. Neteja de mans, distància i mascareta. Si fem això, la veritat és que ja fem molta i molta prevenció. Quan estiguem en un parc, doncs també prendre les mesures sanitàries en el màxim possible per tal, doncs, repeteixo, de garantir i preservar la salut de tothom. També tenim una altra pregunta que ens arriba d'un usuari d'Instagram que pregunta quants casos nous de Covid hi ha a Santa Barbètua. Doncs mireu, no disposem d'aquesta informació total, ho he dit quasi bé a tots els línies directes. L'últim us vaig comentar que ens havien donat dades des de l'Hospital de Mollet, que hi havien hagut, estem parlant ja de fa uns 15 dies, de l'última línia directa, que hi havien hagut 19 persones que ens havien deixat, que es havien mort aquí a Santa Perpètua, repeteixo, de l'Hospital de Mollet. Pot ser que n'hi hagi hagut algun altre amb algun altre hospital. Tenim un informe setmanal del Departament de Salut de la Generalitat que sí que dona dades globals. Sabem que des de l'11 de març a Santa Perpètua hem tingut 146 casos positius de Covid-19 i 792 casos sospitosos, i que des del 31 de maig no n'havíem tingut cap més.
Però malauradament, i mentre estem aquí, hi ha una reunió on ha assistit la nostra regidora de salut a l'hospital. Sabeu que l'hospital de Mollet té una demarcació de 13 o 14 municipis i aquesta tarda hi havia una reunió de regidors i regidores i la regidora per WhatsApp m'ha fet arribar de que acaben de dir que després de quasi dues setmanes sense ingressos de Covid tenen dos positius de SARS i ahir van ingressar un positiu de Covid i que el director de l'hospital ens està demanant el que estàvem dient fins ara, que extremem les mesures per evitar un rebrot. Us ho vaig comentar també l'última línia directa. Comentava el director que una pandèmia com la que hem passat seria molt difícil poder-ho tornar a aguantar per part dels sanitaris. Per tant, jo us demano que extremeu les mesures. Per tant, malauradament, és una notícia que ens l'acaba de fer arribar aquesta tarda fruit de cara i aquesta reunió a l'hospital. Aquestes són les dades, tenim les dades generals que publica la Generalitat, però amb aquesta reunió que s'està produint en aquests moments, per part del director i de la institució hospitalària ens han fet arribar aquestes dades. És un repunt, també són coses que ja eren previsibles, però que sobretot estem desescalant, però tinguem, fem molta prevenció perquè tornar a recaure en un rebrot fort, la veritat és que penso que seria el pitjor que ens podria passar per totes i per tots. Per tant, hem tingut molta paciència, majoritàriament ho hem fet molt bé i cal que continuem allargant una mica aquesta paciència i que continuem, el que us deia abans, extremant al màxim les mesures de seguretat i per tal doncs, de prevenir i que no tinguem cap ensurt doncs, amb la salut de totes i de tots. Doncs anem canviant perquè surten temes diversos. També tenim doncs, una pregunta sobre informació de les beques menjador. Sí, beques menjador, sabeu que com tantes altres coses, com la majoria de coses estaven previstes fer en un calendari, doncs també s'han retrasat i ara sí que ja us podem donar unes dades més concretes que són del 25 de juny al 10 de juliol s'inicia el període de beques menjador principalment per tothom que pugui, que de fet ho hem pogut contrastar amb altres serveis. El tema de fer-ho online està resultant molt bé. La majoria de persones doncs, els hi està sent fàcil i ens ho fan arribar de manera telemàtica. Per tant, amb la mesura que es pugui que es faci de manera telemàtica, principalment online, amb serveis de suport. Jo ara no us diré de les maneres que us podeu posar en contacte. Ho farem, farem publicitat a través de l'informatiu que sortirà, però pot ser trucant a l'OAC via telefònic, pot ser de manera presencial de l'1 al 8 de juliol i també us podeu descarregar els formularis a la seu electrònica de l'Ajuntament. Per tant, si us descarregueu els formularis i ho feu arribar directament via online, doncs ja teniu la feina feta i si algú no pot, doncs ho pot fer-ho de manera presencial o demanar la informació que li faci falta via telèfon. I una pregunta també d'Escoles Bressol. Ens preguntaven que cada mes es pagava una part que corresponia al juliol, si aquest, diguem, aquesta part es retorna i també pregunta un altre usuari si en substitució de les llars d'infants ha pensat en alguna alternativa per la conciliació familiar-laboral. No, la veritat que no. Les llars d'infants sabeu, les escoles Bressol sabeu que hem decidit no obrir-les fins al mes de setembre. La veritat que era, es va fer un tanteig entre els pares i penseu que de cada escola Bressol ens havien contestat uns 4, 5, 6, 7 pares, famílies que si les obríem vindrien. Penseu que en primària pràcticament ha passat el mateix. Ho vam donar ja les dades a l'última línia directa. Escoles de primària, de P3 fins a 6è, alguna escola teníem 8, 7 nens. S'ha de valorar també, s'ha de valorar el cos, tenir una mica d'equilibri entre el cos i la necessitat. La veritat és que l'escola es Bressol vam decidir tancar-les i més pel període de poquet de temps que quedava. Si ens haguessin quedat 6 mesos vista, segurament el plantejament hagués estat un altre, però pel poquet temps que quedava i el risc que podien córrer els infants, vam decidir tancar-les. I en principi no està previst. Pels menuts no està previst de tenir una alternativa a poder oferir un servei d'escola Bressol. En quant al tema de pagaments que també es comenta, el mes de març no hem retornat la part proporcional,
es va tornar, perdoneu, la part proporcional del mes de març s'ha tornat que no es va utilitzar el servei. Sabeu que les escoles bressoles van tancar mitjans de març i sempre hem dit que es tornaria servei no prestat, que no es cobrarien, evidentment, i s'ha tornat aquesta part del mes de març. I hem de veure també una part que queda del mes de juliol, a veure com es pot compensar, si també es retornarà o es compensarà amb el primer rebut de l'any següent als nens que tinguin continuïtat, però en tot cas repeteixo, la directriu, i us heu de quedar amb el criteri, tant a nivell educatiu, esportiu, com en qualsevol altre servei de l'Ajuntament, que activitat no realitzada, activitat no cobrada. Una altra cosa és, després, amb cada una de les activitats es busca la manera que sigui més senzilla per tal de poder fer el retorn d'aquests diners en cas de que s'hagin cobrat abans d'aquesta pandèmia. Els mesos que hi ha hagut pandèmia i no hi ha hagut activitat, aquests rebuts ja no s'han girat, per tant, no s'han cobrat. La Rosa Nubo pregunta si podrien obligar els gossos a anar lligats i amb morrió perquè es veu que la va atacar un pastor belga anant amb BTT. En principi ja és obligatori ara, ja és obligatori que els gossos han d'anar lligats i amb morrió. Sí que és cert que també hi ha algunes zones al nostre municipi que són lliures, que es poden deixar anar, però per norma els gossos han d'anar lligats i amb morrió. Hi ha un article de l'article 15 de l'ordenança de tinença d'animals que explica que és obligatori que aquests han d'anar lligats per les vies i espais públics del nostre municipi, i pel que fa al morrió, aquest és obligatori únicament amb els gossos de races perilloses o que hagin estat declarats com a tal per antecedents violents. Però els gossos lligats, per evitar situacions com la que ens acaba de comentar aquest ciutadà o ciutadana, en principi lligats hi han d'anar sempre. I aquells que són perillosos o que puguin tenir algun antecedent també han d'anar amb morrió. I recordeu també que hi ha alguns espais del nostre municipi on allà es poden deixar sols i també poden córrer, i a més també tenim el Correcant, que també és un espai on es poden deixar en llibertat amb unes tanques de seguretat que fa que no es puguin produir incidents com malauradament ha patit aquest ciutadà o ciutadana. Una altra pregunta, aquesta és molt específica, pregunta quan vindrà la patrulla mòbil de la Policia Nacional per fer el DNI. Ho vam contestar també, ens ho vam preguntar fa dues o tres línies directes i em sembla que l'anterior també ho vam preguntar a Policia Nacional, que són els que ens venen a fer el servei aquí al nostre municipi, al Centre Cívic de Can Folguera, i ens van comentar que vindrien al setembre. Avui ho hem preguntat i no ens han sabut dir la data. Jo, si mal no recordo, jo diria que la primera vegada sí que més o menys ho van dir i era cap a finals de setembre. Per tant, si algú el necessita amb urgència, s'haurà de dirigir a Ripollet o qualsevol altre seu de la Policia Nacional, però s'hi pot esperar cap a finals de setembre i ja tornarem a tenir el servei per tal de poder fer el DNI des d'aquí del poble. Doncs continuem també amb altres preguntes així que ens arriben d'usuaris d'Instagram, per exemple, que pregunten per què no s'agafa el telèfon a l'ambulatori ni el telèfon de cita prèvia. La veritat és que les línies estan col·lapsades i ho dic perquè ho hem comprovat. Ens ho havien comentat ja algú més i vam decidir comprovar-ho nosaltres, i és cert. Si truques al d'aquí de l'ambulatori, al 560-0991, per demanar hora, normalment el que fan és redirigir-te al call center, que és un telèfon de Sabadell. I aquí, en moltes ocasions, et diuen també que les línies estan saturades. L'alternativa, a veure, podeu provar-ho, perquè arriba un punt que a base d'insistència finalment pots contactar amb ells, però hi ha altres alternatives. L'alternativa també és demanar hora a través del web ics.gencat.cat amb la targeta sanitària, i aquí pots demanar hora i no hi ha cap problema, és molt fàcil també de fer-ho, i també pots anar a la pestanya de La meva salut i fer servir la e-consulta, i aquí fins i tot tu pots explicar. Pots explicar què és el que vols consultar, si és per la infermera o si és pel metge o doctora, i també pots redactar el que et passa. I la veritat és que sol ser molt efectiu, el mateix dia o l'endemà ja et solen contestar. Malgrat tot, si a partir d'aquí consideres que la resposta no acaba de satisfer o no n'hi ha prou, la resposta que et donen amb la problemàtica que tens o la necessitat que tens, evidentment que has de demanar cita prèvia i poder anar al doctor o doctora. Però molta ciutadania ho han provat, i sobretot
la pestanya de la meva salut, han solucionat petits problemes que han evitat haver d'anar a l'ambulatori, perquè et contesta el propi metge o doctora o infermera. Doncs ara tenim unes preguntes que són allò més, molt més específiques. D'una banda, per Instagram, Gea Zarubi ens pregunta quan es retiraran els contenidors del carrer d'Eugeni d'Ors. Jo no tinc constància que s'hagin de retirar els contenidors, tot el contrari. Més aviat el que fan la majoria de ciutadania és demanar-nos més contenidors en cas de que en algun punt faci falta. Potser també és alguna qüestió que està en marxa i que jo desconec, eh? Però en principi a mi no em consta que s'hagin de retirar els contenidors d'Eugeni d'Ors, però en tot cas ens ho apuntem, evidentment, i farem la consulta tant a Medi Ambient, que és qui decideix on van els contenidors i quants n'hi han d'anar, com l'empresa municipal de neteja, la SAM, que és el que també instal·la, treu i posa els contenidors. Ho preguntarem i en cas que hi hagués alguna qüestió, doncs li faríem arribar. Però repeteixo, a mi no em consta que s'hagi de treure cap contenidor. I una altra és a la zona de Josep Jardí, que diu un usuari també que es munten festes particulars als patis que li donen a les habitacions fins 2-3 de la matinada i fins i tot amb karaokes, que és impossible dormir, i pregunta que fins quina hora està permès fer aquest tipus d'activitat. Evidentment, sabem que hi ha unes normatives que s'han de complir per tal de no evitar molèsties amb el veïnat i de tenir una bona convivència. Hi ha un article de l'ordenança, que és l'ordenança de soroll i vibracions, que és a l'article 17.1, i les persones veïnes han d'evitar d'originar molèsties a altres persones, ja sigui amb música, ja siguin amb crits o cantant. Evidentment que a partir d'unes hores s'ha d'evitar aquest tipus d'actituds. Entre les 9 de la nit i les 8 del matí resta prohibit fer ús de qualsevol tipus d'aparell musical o soroll que pugui destorbar el descans. En aquest cas, evidentment, s'hauria de trucar a la policia local. Aquest és, doncs, per aparells de música i de sorolls. En principi, a partir de les 10, les 11, ara ho hauria de mirar exactament, eh? Però a partir de les 10, les 11, també, de vegades, doncs, s'ha d'evitar tenir la música a casa una mica forta o el cridar o arrossegar mobles per tal de no molestar el veïnat. Però, ja us dic, l'ordenança de soroll i vibracions està tot recollit i davant de qualsevol situació, doncs, de molèstia de veïnat, només teniu que trucar a la policia que vindrà. Us haig de dir que aquests dies de confinament hem estat moltes hores tancats a casa i hem tingut moltes demandes, doncs perquè fins i tot sense voler en algun moment s'ha pujat la música, ha provocat molèsties amb el veïnat i la policia ha fet moltes i moltes advertències i informacions a molts domicilis del nostre municipi, perquè hi ha hagut altres veïns o veïnes que s'han queixat. Per tant, davant de qualsevol situació, truqueu, pregunteu i si continuen donant-se, la policia vindrà i evidentment farà l'advertiment a la persona que no compleixi amb la normativa i amb l'ordenança. Per Instagram també un parell de persones, mentre fèiem aquesta línia directa amb l'alcaldessa, ens preguntaven, relacionat amb Festa Major, si hi haurà fira d'atraccions al recinte firal. Mireu, justament, em sembla que és demà que ho parlem, ho hem parlat, ho hem estat parlant, hem mirat també què fan municipis veïns. Repeteixo, hi ha municipis que no fan Festa Major, per tant no hi ha fira, hi ha municipis que fan Festa Major però no hi ha fira, i d'altres que porten només atraccions pels més menuts. Per què tot això? Doncs pel mateix. Hem de controlar l'aforament. S'ha de controlar l'aforament i amb una fira molt, molt gran és molt difícil poder controlar l'aforament, les distàncies, el que és un lloc que puja i baixa moltíssima gent i és molt complicat poder fer totes les desinfeccions. I justament el que estàvem demà, em sembla que és demà, tenim equip de govern per tal de parlar-ho i comentar i acabar de prendre ja la decisió en aquest sentit. La Festa Major pràcticament tota està muntada i ens falta prendre la decisió en quant a la fira. I tenim una altra pregunta que ens van fer arribar amb antelació. Una noia, en aquest cas, que vol celebrar el seu aniversari perquè arriba ara, el 21 de juny.
Des d'aquí felicitats. I pregunta si pot fer-ho, que quantes persones estan permeses de convidar a casa seva? Home, mira, jo el primer que li dic és que aquí som quatre que ja estem convidats, eh? Per molts anys, eh? Que ho passis molt bé, i el que et podem dir és que també hi ha unes certes limitacions. Però també depèn de la fase que estiguem. Teòricament és de suposar que pel teu aniversari estarem en fase 3. Per tant, és una miqueta més del que podran venir més persones el dia 21 que no passi la celebració avui. A la fase 3 estaran permeses reunions fins a 20 persones. Recordeu que amb la fase 1 eren 10, que amb la fase 2 han sigut 15 i amb la fase 3 en seran 20 persones que no convisquin juntes. Per tant, poden venir amics, companys de fora. Però aquesta informació encara en aquests moments no està disponible, no sabem si estarem a la fase 3 o no, i per tant dependrà el que us estava comentant, aquesta fase de desescalada, aquest desconfinament en funció del moment en què ens trobem aquell dia. Tot és de suposar, repeteixo, que tal com van les coses, avui estem a dia 16, doncs que puguem estar en la fase 3 i podrien haver-hi com a màxim 20 persones. La Generalitat ha demanat de passar a la fase 3 justament aquest dijous, però de moment això encara no està aprovat. Si som a la fase 2, podran compartir la celebració com a màxim, com et deia, 15 persones que no convisquin juntes, o un nombre il·limitat si hi conviuen. Sempre respectant, lògicament, les distàncies de seguretat i les mesures de seguretat i d'higiene. Sobretot, encara que estiguem d'aniversari, s'ha d'acabar bé la festa i, per tant, ho hem de fer amb totes les mesures de seguretat i sanitàries que en aquests moments encara ens estan recomanant. Per tant, per molts anys. I també per Instagram i per WhatsApp, dues persones diferents ens han preguntat quan faran proves de la Covid a les treballadores del Servei d'Atenció Domiciliària. Repeteixo, aquest servei no depèn directament de l'Ajuntament. Aquest servei, sabeu que la contractació la fa el Consell Comarcal, ho vam explicar també en una línia directa. Ho hem explicat també per altres mitjans d'informació, i dir-vos que aquesta setmana la regidora i jo mateixa ens vam reunir amb dues persones treballadores del SAT, van venir, ens vam reunir perquè hi havia algunes queixes, sobretot de no poder tenir el material, sobretot al principi de la pandèmia, després se'ls ha anat donant, però hi ha hagut algunes setmanes doncs, que ho han passat malament perquè elles consideraven que no tenien el material apropiat per tal de garantir la seguretat d'elles, però sobretot també garantir la seguretat de les persones usuàries a les quals estaven atenent. Vam estar amb elles, vam estar parlant, i repeteixo, elles tenen molt clar, volien explicar-nos la situació, però tenen molt clar que qui els hi ha d'afavorir, qui els hi ha de donar tot aquest tipus de material que necessiten per dur a terme la seva tasca és l'empresa, les quals les té contractades, i aquesta empresa està contractada pel Consell Comarcal. Això no vol dir que ens en desentenguem. De fet, amb aquest informatiu proper en paper que sortirà, hi haurà informació sobre el tema, sobre aquesta reunió que vam tenir, i també tinc converses amb el Consell Comarcal per tal de que facin un seguiment exhaustiu de que compleixin l'empresa amb totes les mesures higienico-sanitàries que han de tenir, que tinguin tot el material homologat per tal que aquestes persones puguin fer la seva feina en condicions, però evidentment s'ha de fer un seguiment exhaustiu a l'empresa, que és qui les té contractades, qui els hi paga i qui ha de garantir aquest servei amb totes les persones usuàries. Però nosaltres, com que són ciutadans i ciutadanes del nostre municipi, evidentment que també anirem fent el seguiment per tal que es compleixin aquestes mesures per part de l'empresa. Mira, doncs parlant d'aquest tema, hi ha una usuària que pregunta si també es faran proves per les persones grans que tenen aquest servei del SAT. Per les persones grans que tenen aquest... Sí, entenc si que no per, tenen... per les persones beneficiàries del SAT. En principi, si no hi ha algun símptoma, tampoc no es té, perquè marejar, vulguis que no, les persones que se l'han fet diuen que és una mica molest.
una mica molest i que ja estàs uns dies que tens molèsties fruit d'haver de fer la prova. Quan s'ha de fer, s'ha de fer, i no hi ha volta de full. Però si no hi ha cap simptomatologia, en principi tampoc no tenim per què marejar, i sobretot a les persones grans. Dir-vos que davant de qualsevol símptoma, el primer que heu de fer és anar al vostre metge o doctora de capçalera, i automàticament, perquè hem tingut casos propers que hem pogut viure com ha anat, i automàticament te la fan la prova. A més, en molt poquet temps et donen el resultat per la teva tranquil·litat i per la tranquil·litat de la família que conviu amb aquesta persona. Si hi ha simptomatologia, cap, ambulatori, i a partir d'allà el professional de referència, lògicament, pren les mesures que considera més oportunes. Però repeteixo, cada vegada que hi ha hagut un petit indici que hi podia haver, automàticament s'ha fet la prova. Si no hi ha cap indici, penso que tampoc, potser no cal. Doncs són les 7 de la tarda i en principi hem anat ràpid enllestint totes aquestes preguntes, que són moltes. Cada vegada que hem fet aquest especial línia directa amb l'alcaldessa amb aquest motiu del coronavirus, des d'aquesta sala de plens ens n'hem anat a com a mínim això, una hora de programa, perquè l'alcaldessa ha volgut respondre totes les preguntes que arribaven, i esperem que ara sí, el juliol, si no hi ha cap cosa que ens faci tirar enrere i estem a fase 3, puguem fer-ho a l'estudi. Jo us vull recordar el que ens acaba de dir el director de l'hospital, sobretot, no ens confiem del tot. Estem molt contents d'estar a la fase que estem, molt contents, però continuem prenent mesures. No tinguem pressa en obrir parcs infantils, no tinguem pressa en reunir-nos amb 25 persones de cop i volta. Anem-ho fent de mica en mica, anem desescalant a poc a poc. Si fem una desescalada segura i a poc, segurament el resultat serà molt més positiu. Qualsevol rebot, mireu, ara en tenim 3. Volíem donar la notícia, perquè fins aquest migdia volíem dir que no hi havia ningú, i malauradament no ha pogut ser. Tenim 3 persones infectades en aquests moments una altra vegada a l'hospital. Era previsible, però posem tots els mitjans que tenim cadascú a nivell individual per tal que això no passi. A nivell d'Ajuntament fem tot el que podem, posem totes les mesures, però no n'hi ha prou. Aquí ha d'haver-hi una responsabilitat particular, més enllà de la pública, que cada un de nosaltres hem de procurar per tal que aquesta desescalada i aquests contagis siguin els menors possibles, i la desescalada el fem amb màxim de tranquil·litat, però també amb el màxim de seguretat. Per tant, recordeu amb les persones que han marxat, amb les que ens han deixat, amb lo malament que ho hem passat i que han passat moltes famílies que malauradament no s'han pogut ni acomiadar dels seus familiars, i penseu amb els sanitaris i amb totes les persones que ens han estat fent la vida possible durant aquests mesos. No ha passat, estem en una bona situació, ho hem fet majoritàriament molt bé, però continueu tenint-ho molt present, perquè qualsevol rebrot seria un pas enrere molt important. Estic convençuda que serà així, estic convençuda que disfrutarem de piscina, de casals, d'espais de lleure i esportius, de festa major, però sobretot, entre totes i tots, ho hem de fer possible, i confio en vosaltres perquè això sigui així. Doncs nosaltres confiem que tot vagi bé i que el 10 de juliol estiguem ja als estudis de Ràdio Santa Perpètua fent un línia directa amb l'alcaldessa. Gràcies a tothom que ens ha seguit, i recordar també que aquest vídeo el podran trobar al canal de l'Ajuntament, al canal de YouTube, que es diu Comunicació SPM. Molt bona tarda. Molt bona tarda.